Bon dia i bona hora. Avui és la 35 vegades que fallarem al Ball de l'Arbre en aquestes festes de Sant Sebastià. El 1991 se'ns va acudir organitzar una ballada, ho vam proposar a la Germandat, ens van mirar així una mica estranyots, ens van dir què volen aquesta canalla, perquè fa 35 anys érem canalla, encara que no sembli, i hem aconseguit consolidar amb els nens de Matadepera aquest ball que ara us farem i que després convidarem a tothom que balli tothom. Penseu una altra cosa, també fa 8 anys que el Lluís Puig, que va ser el factòtum que va recuperar, diguem-ne, la coreografia d'aquest ball, no ens pot acompanyar en aquesta plaça perquè el tenim a l'exili, la qual cosa és prou trist. Però hem pensat una cosa que és molt interessant, que en lloc de que ell no pot venir, nosaltres l'anirem a veure i en els propers mesos organitzarem un viatge a la Catalunya Nord, allà on està residint, i d'aquesta manera li podrem agrair que va fer aquest Ball de l'Arbre, aquesta coreografia que ara podem gaudir en les festes de Sant Sebastià. Un fort aplaudiment per Lluís Puig, sisplau. I això ho farem de la següent manera. Primer farem un ball de demostració en el qual convidem a totes les autoritats del poble i a totes les persones que van vestides de noucentistes que es posin al centre de la plaça. Primer el farem de demostració i després convidarem a tota la gent que vulgui ballar perquè s'afegeixi a una rotllana ben gran i puguem ballar-lo tots. D'acord? Endavant, doncs, el Ball de l'Arbre.